fer el pregó. Els he fet fer el pregó, que sapiguessin que si es tocava les campanes era perquè hi havia un... fer un reportatge. Jo vaig néixer el dia 1 de setembre del 1944. 75 anys recent complerts. Sí. Era diumenge, dia 1, i primer dia de festa major. Que sempre a casa m'ho estaven dient, que jo havia vingut per festa major. Sí. Bueno, doncs la meva família, pagesos, tant d'una banda com de l'altra, i de la part de la meva mare, doncs el meu avi va ser molt curiós perquè quan va començar a festejar era vocal de la Junta de la Societat Recreativa dels Republicans i es va anar a enamorar de la presidenta de les Margarites, que eren les joventuts femenines carlines, i en aquella època hi va haver una oposició terrible, tant d'una banda com de l'altra. Llavors el meu avi republicà, el seu sogre, després de la guerra, era comandant carliste, comandant. O sigui que, déu-n'hi-do, de la Fuster, de Sebastià Fuster. I, bueno, i el meu avi, aquest, el pare de la meva mare, sempre, bueno, era cosí del president Macià. Els pares del Macià eren d'aquí les Borges, i ell, el Macià es deia Macià i Lluçà, i el meu pare, doncs, l'avi es deia Alzinet Lluçà. I va ser, en aquest cas, va ser molt bo que una de les primeres vegades que anava a fer repics a fora vaig anar a la fira que fan ara, la fan cada any, al Bruc. I em va fer molta gràcia perquè era, més de la meitat del campanar era, és romànic. I mentre estava per allí, que vaig parar entre un toc i un altre, va vindre un xicot primet, senzill, i em va començar a fer preguntes. I a veure si m'agradava, jo dic, home, m'agrada perquè és un campanar romànic. Però encara m'agrada més perquè el meu avi sempre m'explicava que el seu avi li parlava del seu cosí, l'Isidret Lluçà, que era el timbaler del Bruc. I, bueno, això, doncs, bueno, i aquest xicot no va dir res i va resultar que era el corresponsal de La Vanguardia. I l'endemà, primera pàgina de La Vanguardia, que un descendent del timbaler del Bruc havia tocat les campanes al Bruc. Ostres, i al cap de 4 o 5 dies rebo una carta d'un senyor molt empipat, que per cert encara no el conec, ara no el conec, del poble de Guardiola, de... no sé el nom ara. Sant Pedó. Sí, senyor, Sant Pedó. Bueno, i em va posar un telèfon, i jo li telefono, com que em va posar el telèfon, dic, ja veuràs. Dic, home, dic, veig que... perquè deia que era de Lluçàs, que no podia ser, que ell ja havia anat en representació de la família Lluçà quan van inaugurar el quartel del Bruc a Barcelona, i bueno, dic, home, dic,
Vostè s'ha enfadat? Dic, en canvi, jo estic molt content, perquè aquí, a les Borges, s'està perdent el nom Lluçà i, en canvi, ara sé que Sant Pedor encara continua. Ah, i abans va quedar parat, i vam quedar molt amics. I vam quedar que havíem d'anar, per això passen molts anys, i el bon home. I jo he pensat de que per les comunicacions, les guerres carlines, els lluçars de les Borges eren molt liberals. I en canvi aquells devien ser carlins, m'imagino. I devien trencar, alguna cosa va passar, però tant a les Borges, els més vells que teníem de diferents rames de Lluçà, desconeixent completament que hi hagués lluçars a Sant Pedor. I els de Sant Pedor, aquell senyor, igual. I bueno, doncs així va quedar. Però és un fet, doncs, d'això, del timbaler de Bruc i del president Macià. O sigui, això, doncs, la nostra família és una de les més velles de les Borges, de les més antigues de les. I per la part del meu pare, doncs, l'àvia venia de Castelldans i la mare de l'avi també venia de Castelldans, Giner. El Giner també és un nom molt antic, un cognom molt antic de català, de Giner, sí. I bueno, i això és. Llavors jo, als 6 anys, bueno, ja de parvulari, em van portar les monges, hi havia les monges carmelites, al convent, hi havia un convent del 1600, que per cert lo van destrossar per fer blocs, amb un claustre tot del 1600, que fora una casa avui magnífica com a casa cultural, o centre cultural de les Borges. Hi havia monges, quan lo van inaugurar hi havia frares carmelites, però quan hi va haver, no sé per, si va ser per la desamortització de Mendizábal, de que devia quedar buit, i llavors quan hi va haver l'època de la Santa Joaquina de Vedruna, doncs que va crear el noviciat i van anar fent, obrint convents, van venir, les van portar aquí. Hi havia una part del convent que feia d'hospital, com a cosa d'emergències i així. I el de més era de col·legi, que per cert, quan el van tancar hi havia cap a 600 nenes, o sigui que era un col·legi potent. Però doncs a mi em van portar allí de petit. I als 6 anys vam entrar als frares caputxins. Me van portar els frares caputxins. I dels 6 als 16 anys, vull dir, allí vaig passar tot el procés. Me van agafar un dia, un frare petitet, baix, em va cridar, diu, vine que et provaré la veu. I cada dijous, a l'hora de recreu, havia d'anar a ensejar. O sigui que tenien una coral infantil. Després, més endavant, quan ja tenia 12 o 13 anys, llavors ja hi van posar gent gran que havien cantat, exalumnes que havien cantat, ja van fer ja una coral ja amb veus greus. I més endavant, ja quan tenia 15 o 16 anys, llavors ja van començar a admetre dones. I llavors van fer una coral maca. I bueno, clar, els frares, el frare aquest que mos portava la coral, que ara un altre ja, no? Clar, ja havien passat els anys, doncs era molt dinàmic i va fer un grup de bastoners. Com a coral fèiem també les caramelles per Pasqua, els bastoners. I després va crear amb les mateixes noies que venien a cantar i els nois una colla sardanista. Que per cert, el pobre va estar molt criticat perquè el més normal és un frare que miri les cames dels balladors i balladores. I el van criticar perquè mirava les cames dels nois als assajos. Vull dir, però era un frare molt maco i d'això. I bueno, i així vam anar pujant. I tot això de la vocació... abans d'aquí hi havia que allà hi ha la senyera d'un coro que es va crear després de la guerra, que l'Orfeó, l'Orfeó Borgenc, que el portava el senyor Lluís López, que era un home sec, però havien donat dos o tres vegades concerts al Palau de la Música. O sigui que vol dir que hi havia qualitat. I abans de la guerra també hi havia, a la vell partits, hi havia els coro i Orfeó, i coro i Orfeó, el partit carlí i el partit republicà. I abans d'això, clar, portava més
qualitat perquè hi havia rivalitat entre ells. Bueno, això llavors va, quan va plegar aquest bon home, es va desfer l'Orfeó i va durar uns anys que no hi havia res. I ara, aquest any passat, va fer 50 anys, que el Lluís Virgili, director de l'Orfeó lleidatà, van fer la campanya del canta i estima. I anaven pels pobles on hi havia hagut corals, donaven concerts per animar a les poblacions a que s'organitzessin i fessin, tornessin a fer algun orfeó i hi hagués moviment de corals infantils, de corals, d'orfeons. I van venir aquí a les Borges, que hi havia el Cine Terrall, allà on ha caigut ara la banyera, o sigui, la piscina, allò era un teatre, era un teatre i molt gran, molt maco, i van donar un concert. Hi va haver tres o quatre persones d'aquí a les Borges que es van comprometre a organitzar-lo, però no van fer moviment. I al cap de mig any llavors van tornar l'Orfeó lleidatà amb l'Orfeó Nova Targa. I van tornar a donar el concert i al sortir jo sentia els comentaris que no han fotut res, el Virgili quan s'enfadava parlava així. I jo no el coneixia, però sabia que era el director perquè vaig al concert. I dic, Lluís, dic, a veure, què passa aquí? I anàvem amb un altre noi, el Josep Arrufat, que ja fa 3 anys que és mort, i allí parlant mos vam comprometre que abans de mig any hi hauria i funcionaria l'Orfeó, i així va ser. Això va ser, aquesta campanya va ser al final? Fa 50 anys. Fa 50 anys, sí, o sigui, sí, cap als anys 70. Sí, exacte. Que per cert, bueno, ho vam tindre organitzat, però heu de pensar que vam tindre algun problema. Hi va haver aquí algun un regidor i el tinent o capità, que no sé, ja no em recordo el que era de la Guàrdia Civil, que hi va haver amb un bar-cafè d'aquí a les Borges, se van agafar i es van arrencar els botons de la camisa, perquè el Guàrdia Civil volia que cantéssim, però que no mos poséssim en política. I el regidor aquest volia que mos traguéssim tots els de l'Orfeó al carnet de la OGE, que deien llavors, que era la falange. I per tant, vull dir això. I el Virgili, quan me trucava, jo al principi no ho sabia i quedava parat, coi, talla en sec aquest home. I llavors un dia que ens vam trobar personalment, doncs diu, escolta, quan talla un sec, tu apara, afina l'orella. Quan sentis clic, vol dir que mos escolten. Tenia el telèfon intervingut. Això, el director de l'Orfeó lleidatà. I bueno, però pel demés no hi va haver... Abans d'organitzar l'Orfeó, vam aquí entre diferents... Bueno, llavors devien tindre... això era abans de l'Emili, entre 7, 17, 18 anys, vam fer organitzar l'agrupació de joventut. Però hi havia de jovent de tots els sectors, de mentalitats polítiques, de totes. I això, la idea era de fer actes culturals. Hi havia grups que anaven penjats, grups de diferents esports, i nosaltres la finalitat era d'encarar-los i organitzar-los i oficialitzar-los en paperassa perquè poguessin d'això. I vam trobar molta, no hi havia manera, però llavors hi havia l'Associació de Pares de Família, que es veu que tenien uns estatuts que quan es van fer se'ls va escapar i podien emparar-nos a dins del d'això. I va haver, per cert, aquesta setmana, parlant a la dona d'un amic, me va enterar de que el seu home l'havien cridat, coi, dic que a mi, que jo anava al davant, no em van dir res, oh, diu, però diu, el Juli, diu, sí, diu, lo van cridar, diu, lo van fer anar al quartel, primer a l'Ajuntament i després al quartel, per organitzar l'agrupació que no... Bueno, jo també vaig ser, dels d'aquí van... vaig ser ja, que era molt jove, i ara no em recordo quants anys tenia, que van vindre aquí a fomentar els amics del llibre, era no dels llibres, com era allò? L'associació, a nivell de Catalunya, dels escriptors,
van fer el club no era el club del llibre, no, era d'aquí de Catalunya, ara em recordo el nom, ostres. Bueno, i després vaig ser dels primers de soci de l'Òmnium Cultural. Però jo ho feia més que res tot això. A veure, jo militant d'aquests d'anar a manifestacions així, no n'he sigut mai amant. Però apretar, doncs culturalment, per exemple, els nostres germans, per apoyar el llibre, vam ser, tots tres vam tenir la gran enciclopèdia, jo tinc la geografia comarcal, tinc lo romànic, que també és una obra fantàstica, però per apoyar el llibre, o sigui, per apoyar la llengua. Això sí que ho he tingut molt clar. Perquè en aquests anys la vida de les associacions culturals aquí a les Borges, què hi havia? Bueno, ja n'hi havia, però aquí vam tindre la sort per dos punts. Primer, perquè teníem els caputxins. Els caputxins, mentre les escoles municipals ensenyaven llibres en castellà i tot explicat en castellà, i cantar el Viva Espanya i tot això que els hi feien, els caputxins no vam cantar mai. Tots els llibres, sí, naturalment, eren els obligatoris en castellà, però mai hi va haver una explicació, a no ser que fos d'un text, per exemple, del Quijote o així, d'allò que ens ho havien d'explicar en castellà, tot sempre va ser en català. Els frares amb això ho tenien clar. I ara me van deixar un llibret del professor que tenia en aquell temps, que era el director o superior del col·legi, i me va enterar per aquest llibret de que va tindre molts problemes perquè ensenyaven en català. Això els caputxins. I bueno, vull dir, jo l'agrupació pessebrista, els caputxins amb pessebres feien, hi havia, clar, n'hi havia de tota edat, hi havia 12 frares i n'hi havia de vells i n'hi havia de jovens, i els jovens tenien molt l'afició de fer aquests pessebres, aquests dioramis fantàstics, i clar, l'anàvem a ajudar a l'hora de recreu, així, un mes abans ja destornillaven la quedada desmanegada a la classe, allà en fèiem classe, perquè ja feia el pessebre. Un any va fer unes vies amb tres dioramis. Hi havia la cortina, s'apagava el llum, totes les fosques, començava una música nadalenca, s'obria el taló i veiem, per exemple, l'Anunciació. Tornaven a tancar, augmentava la llum al màxim, després es tornava a fondre, es tancaven les cortines, corria tot automàtic. Llavors venia el Naixement i després el mateix amb l'altre taló, que era l'Anunciació del Naixement i l'Adoració dels Reis. I algun any hi va fer quatre, que hi posava davant la fugida d'Egipte. Però un altre any ho va fer tipus censor. I clar, n'aprenem i tots els secrets d'allò. Llavors venia el pare Manel, que va ser molts anys el director de l'Orfeó de Sarrià. De Sarrià o de Sants? De Sants, em sembla. Sí, era un filipí, era un monjo, un frare filipí. Però la seva passió era el pessebrisme. I també venia, i aquell home sempre ens explicava també trucos i coses d'aquestes. I ell tenia el secret dels miralls, per donar sensació de grandiositat. I tots els seus alumnes de Barcelona, quan anaven a veure un pessebre amb ell, posaven la mà a veure on trobaven els miralls. Si vull dir que això ja ve, tot és dels caputxins. Ho veu aprendre els caputxins? Bé? Ho veu aprendre els caputxins? Sí. Ells molts... Home, i una cosa quan la... És curiós. Quan l'aprens de petit, doncs... la millor a l'edat roca ho deixes. Però després hi tornes. És curiós això, les afeccions d'infància. És com les campanes. I les campanes, doncs... quan era petit, 9 o 10 anys, entre escolar, què fèiem? Perquè tants frares, la majoria eren capellans, que deien missa, doncs necessitaven escolans. Llavors, com que jo tenia l'oncle, que era capellà en aquell temps, i era de la mateixa fornada de capellans que el rector que teníem aquí, doncs a fer d'escolar a la parròquia. Després, com que havia anat a les monges, i la meva mare i la tieta, doncs, se van quedar sense mare
Ella, la mare tenia 2 anys i la tia de 4. I gràcies a la influència de l'oncle capellà, les monges aquestes se les que van quedar, perquè això era, en aquella època era un drama, eh? Perquè penseu que morint-se ara els 100 anys, l'una i el 101, fa anys, de, doncs, deu fer de 112 anys d'això, i això era un altre món, i tindre canalleta petita, i l'home viudo, vull dir, va quedar el meu pobre avi, va quedar als 32 anys viudo. I, bueno, i llavors doncs, també feia d'escolar a les monges, clar, tant escolar, tant escolar, i hi era una escola que llavors hi havia el campaner que només vigilava perquè no hi tocava, tocaven tots la canalla perquè n'hi havia fins als 16 anys que feien d'escolans. No? I, bueno, i quan tenia 12 anys es va morir el campaner i sagristà, feia més de sagristà i de campaner, ja no hi pujava mai aquell home, es va morir. I ell ho va tindre el rector, era molt pràctic, era un home gran i pràctic. Diu, mira, diu, com que tu ja ho saps fer tot, diu, pots fer de sagristà i campaner. Això era l'any 50, bueno, els anys 56, 57. Diu, te donaré 100 pessetes cada mes de fer de sagristà i l'Ajuntament te'n donarà 100 més per pujar cada dia d'una corda al campanar, o sigui, al rellotge, i per fer de campaner. I ho vaig fer dels 12 als 16 anys. I llavors, clar, hi va haver, doncs, als anys 80, als anys 85, me sembla, que es va, a la campana gran hi faltava un tros, així, més o menys, que deien que feia 100 quilos, que es veu que ja l'havien picat per trencar-la durant la guerra. Però van dir que va vindre un comissari i va dir no, que aquesta és per tocar a rebato quan vingui l'aviació, i a més les hores, i la petita de dalt dels quarts. Aquestes les van respectar, les de més les van xafar totes. I, bueno, i a mi em se va acabar de badar. Es va badar i no servia. Llavors la van portar a refondre al Grau, a València, i abans van portar la Lourdes i la Montserrat. I amb aquestes tres, un veí, que també hi ha un home gran, un veí de casa, doncs em va ensenyar a tocar tal com se tocava els tocs de defunts i aquestes amb les tres, jugant amb les tres campanes. Sí, que per cert, encara no havia fet la crescuda, no és que hagi crescut gaire, massa, però van, per la brigada municipal em van pujar una caixa de fuster d'aquelles que no sé si vosaltres ho heu aconseguit, que portaven els estancs al tabac, portaven amb unes caixes de fuster. Llavors no hi havia encara els quadrats de fuster de la fruita i tot això. I em van comprar a l'estanc, que les venien, una caixa d'aquelles, me la van pujar dalt perquè em fes de tamboret, perquè ho trobava massa alt. Això és curiós, però és així. I bueno, em vaig aprendre, llavors als 16 anys ho vaig deixar, i ara doncs, n'he de fer 33, que hi ha un company que era de regidor de cultura, diu, home, diu, tenim aquest campanar tan guapo, diu, i el tenim mort, perquè el sagristà que hi havia ara també era un home gran, i també només hi pujaven la canalla, i ell era un bon sagristà, però un mal campaner. I llavors vam fer un tracte, bueno, un tracte, i vaig pujar dalt, i sense exagerar-vos al tercer pis hi havia ben bé mig metro d'acumulació de porqueria de coloms, hi havia molts coloms. I el tracte era que havien de netejar-ho i posar llum a tota l'escala de caragol que no n'hi havia. I la llum la van posar, la neteja no. No van complir, ho vam haver de fer nosaltres. Però bueno, ara està net, hi han posat reixes, i està net, i bueno, fem escola, i fem el concurs cada any, i bueno, i fem les trobades, vull dir, això ja ho sabeu. Sí. O sigui, vau acabar els estudis amb els... Els frares, als 16 anys, sí. Sí. I tot això que dieu del Vall de Bastons i totes les coses... Bueno, sí, el frare aquest, el pare Samuel, de Mas Pujols, de Tarragoní, doncs era molt tradicional amb aquestes coses i va fer escola. I jo hi vaig ser potser un parell d'anys ja quan era més gran. És com les caramelles que també sortien per Pasqua, que pues, cantàvem cançons de caramella, que no tenien res a veure amb les de llatí, gregorià i polifonia, que era el que cantàvem a l'església. Sí.
Aquest home era amb la qüestió del cant dels bastoners i la colla sardanista, que per ser ara llavors que no, la canalla no sortia amb gaire, doncs, bueno, gràcies al Dró vam anar a Andorra, vam anar a la ballada internacional a Font Romeu, a França, que això llavors que oien a França en aquella època no s'hi anava gaire, eh? I sí, i vam fer molts viatges, vam anar a Núria, la primera vegada que vaig estar a Núria, també amb els frares, que eren agraïts i ens pagaven un viatge cada any. Un altre any a Montserrat, 3 dies a Montserrat, això ho van fer 2 o 3 vegades a Montserrat. Una altra vegada ens van portar al monestir de Pedra, que aquest ja era un viatge una mica llunyet, i després un any vam anar a la Salut de Sant Feliu de Pallerols, l'any de les famoses riuades, que vam haver de parar per dalt, que vam passar de Vic, cap dalt, clar, cap a Cantoni Gros i per allí, i vam haver de, sort que anàvem de grans i de jovens, i vam haver de parar 2 vegades a apartar uns rocs grans, que una persona o dues soles no les podien apartar del mig de la carretera, perquè i anàvem amb 2 autocars, o sigui que anàvem gent. I d'allí vam fer sortides cap baix a Olot. A Olot semblava que anàvem per dins un pantà, semblava els carrers de Venècia. I vam anar a la Font Moixina i vam esmorzar allí, no, dinar, vam dinar allí, i ens vam haver d'enfilar sentats de cul a les taules i els peus als bancs, perquè tot hi havia un pam o dos d'aigua, sí, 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 tot d'això. Vull dir, i, sí, i no, no, sortides d'aquestes, cada any fèiem una sortida maca, d'aquestes, i sobretot cap a la part de Girona, el Pirineu, sí, sí. I aquí, a les Borges, amb el tema de cultura popular, tot el que hi havia sortia dels caputxins? Quasi que sí, ja havia, sí. No, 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 bueno, hi havia, però no. Perquè eren els únics que ho podien fer, que en vez no es deien res. Els frares no es deien res, oh? Era així, això. Sí? Ara, una cosa, heu de pensar de que havia que passar a l'han desfet, no sé per què, i van fer amb molt sacrifici una sala que devia cabre 5 o 600 persones i ens feien cine tot l'any. I a la mitja part, perquè havien muntat un quiosquet a dalt, per les xutxes, que la majoria érem canalla, no em recordo que hi hagués un dia que a la mitja part no toquessin la Santa Espina. Però era metòdic, allò ho tenien sagrat. Vol dir que aquella gent anaven forts, anaven forts. I això, clar, els 12, 10, 11, 12, 5, 6, no, 6, 7, 8, 9 anys, sempre el Sant Espina, sempre, sempre, sempre. Ojo, eh? Vull dir que aquella gent ho vivien, eren forts en aquest aspecte, eh? Sí, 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 sí. Això vull dir, tots els que... I bueno, no sabíem la lletra, però tatarejar-la, però tots, eh? Perquè hi ha una cosa que el prens de petit te queda gravat per tota la vida, sí? I bueno, i ja dic, i clar, hi havia el Botam, que el teníem a Barcelona, hi havia segur el provincial, i llavors hi havia, quan hi vaig entrar jo, als 6 anys, hi havia un frare que es deia Francesc, que en deien la dictadura del pare Francesc. Aquest sabeu que era del rei Catà, i havia sigut al front, i tenia molts mals dies, que, però tractava la gent de mala bava, perquè deien que portava, tenia un tros de metralla a la cama, que no li havien pogut treure no sé què, i es veu que el molestava molt. I en deien la dictadura perquè el feia anar molt així. I, bueno, i més cap aquí, bueno, doncs l'Orfeó, van tirar de l'Orfeó, i jo me'n vaig deixar, hi va haver algun problema amb alguns, i jo feia el sacrifici, al principi, d'anar cada setmana, el dia de l'assaig, amb uns 600, anava a buscar el subdirector, al principi això, de l'Orfeó, el subdirector de l'Orfeó Lleidatà, perquè no teníem director. I abans hi va haver alguna persona que es va posar amb exigències de que si era 2:15, si era a les 8 en punt havien de pensar, home, però si vas a Lleida, vas a Lleida. I si jo m'he d'esperar pel director, no és culpa meva, eh? I no em volien entendre, llavors jo vaig plegar.
i vaig plegar, i ara m'hi vaig posar l'any passat, m'ho van tornar a demanar, i bueno, i, però vull dir, vaig estar tots aquest any, però llavors jo cantava a l'Orfeó Lleidatà, que també m'ho vaig passar molt bé, perquè vaig fer viatges molt bons i molt interessants. Per cert, que n'hi ha un, us explicaré una anècdota molt maca, eh? Vam anar a passar un dia, tot el dia, a Montserrat. Al matí vam fer una xerrada, ens va fer el pare Miquel Estrada, ens va fer una xerrada a tots els cantants. Vam anar a dinar, ens van repartir les dones al menjador de l'hospederia, els nois o i homes al menjador amb els escolans. Jo vaig tindre la sort, el privilegi, que el Virgil va dir, tu vine cap aquí, i vam anar amb la comunitat. El menjador aquell, ja ho he estat mai, no? És com una església, hi ha un presbiteri, o sigui, unes escales, i allà no hi hauria d'haver l'altar, hi ha un petit sortidor amb una redona de taules, d'esquena a la paret de cara a la comunitat, lavat. I llavors hi havia tres o quatre invitats més, i nosaltres, i a baix n'hi vaig comptar de negre 81. I una trona, a dalt, hi havia un frare que llegia les novetats, i ho llegia en castellà perquè eren diaris, i ja no em recordo ben bé algun fet d'un cardenal que va fer, un cardenal de Sud-amèrica. I bueno, el Virgili se va començar a liar allí, amb, sembla estrany que aquesta gent puguin fer aquestes animalades, perquè ho digui així. I bueno, vam començar i vam perdre el món de vista. I l'abat esquerrer, que mirava així, mos anava mirant, i jo quan vaig veure, m'alço, i a punt d'agafar la taronja no la vaig agafar. I el toco, ell ho va veure l'abat. Dic, me sembla que mos esperen. I alço el cap, i tots, i fem així, i ja havien acabat tots. I posem les coberts així, i pom, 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 tots plantats. Ja, vull dir, va ser molt bo aquest detall. I abans de la tarda, els vam donar un concert a l'entrada al monestir, que aquelles arcades, abans d'arribar a la plaça de l'Església, a dalt hi ha una sala gran, i tenen un entarimat, i els vam donar un concert exclusivament per amb ells. Tots eren negres. I, bueno, i alguna peça l'acompanyava el pare, aquest... Gregori Estrada, amb el piano. I bueno, i mireu com són, que les dones soles van cantar la Verge, o sigui, la del Remei, la pregària de la Mare del Remei, que la Verge Mare del Remei, i d'això, que la van brodar i Giré diu, tots aquests escarabats, perquè com que ell havia sigut escolar i tenia molta franquesa. Tots aquests escarabats que no dieu res, ni heu aplaudit a les dones, i veiem del mig se baixa la partitura i el seu dit era elevat. A tal pentagrama, tal compàs, s'han abaixat mig to i giren sec, me cago en que els va cagar. I el Gregori ho va sentir, tic, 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 diu no, que és culpa del piano, que està desafinat. Menys mal, però imagineu-vos un altre, això ho hauria... Pues no, una nota que havia baixat mig to. Imagineu-vos com van l'assumpte de la música a Montserrat, eh? Va ser una vivència molt bonica. Llavors, ens vam posar a la tarda, després del concert, a la Sala Noble, i l'abat servia galetes i coca-coles, m'ho servia ell, i jo estava allí amb el Lluís, i de vosaltres dos, que éreu molt lluny d'on éreu a l'hora de dinar, eh? M'ho va dir, sí? Però sempre m'ho sugeres així, eh? L'abat, aquell de l'Escarrer, ai, l'Escarrer, el Cassià Just. L'abat, el Cassià Just, sí. I, bueno, doncs una experiència del món de Montserrat. Però és maco, jo m'agrada, alguna vegada que he anat, perquè aquí tenim un nano i... Per exemple, el fill de Lluís Virgili, el Virgili, amb la música, els inculquen d'una tal manera que ho viuen, ho disfruten, tots els que han passat per l'Escolania de Montserrat. Tenim l'Oriol Sanz, Sanz Arrufat, que ara és director, no sé de quina filarmònica, d'un
dels estats dels Estats Units. O sigui, viu allà, i ara s'ha casat amb una americana i una antiga escolar de Montserrat. N'hi tenim un altre que també és compositor i també viu als Estats Units, també d'aquí viu les Borges, aquell se diu, com se diu aquell nano? Bueno, van vindre aquí, ell va néixer aquí a Borges. Bueno, és igual, vull dir que els inculquen, és una manera... I viure-ho allí, vull dir que ho veus a dins, és molt maco, molt positiu. Conec també, tinc un amic, bueno, hem tingut algun contacte amb els monges de Montserrat, de Poblet, que l'última vegada que hi vaig anar, bueno, degut al centre excursionista, doncs aquí muntàvem, que ara la fan exclusivament aquí, una ruta d'aquestes de competició i de resistència, ara la fem per la comarca, i la van fer fins a Montblanc, i s'acabava a Montblanc. I clar, el maco és que comenci i s'acabi al mateix lloc. I ara és així. Però llavors passàvem per Poblet. Jo era el que anava i allí fèiem una taula de ajuda, de beure, de menjar, dels corredors. I llavors anava a parlar amb l'abat, i que estaven molt interessats, perquè estaven molt il·lusionats. Ha estat el campanar d'allà, que el tenen ara, el tenen sistema alemà, totes les campanes a dins, amb les reixes aquelles, però allò és la glòria del cel, eh? Sí, sí, sí. Però, i tenen les velles arraconades que he d'anar a veure-les. Les he d'anar a veure, em va demitar, i va ser molt bo. Un dia que hi vaig anar, que tocava un alemà, tocava l'orgue, i cantaven, tocaven en gregorià, i cantaven. L'orgue preciós va donar un concert, però quan van fer l'ofici, jo no vaig poder més, i quan vaig parlar amb ells dic, escolteu, entre que canteu tètric, i amb aquestes desafinades, dic, fareu ploure, no et ploure, hi haurà tormenta aquí. I el monjo que mos va acusar d'allò, el Joan Oliver, pare Joan Oliver, mos va acompanyar al campanar, suant, la cancel·lada molt grossa, sentat allà de cul a les lloses de la teulada, que són de lloses de romànic, no gòtic, no? És de lloses gòtic, sí. Però és igual, en aquella època posaven lloses a la teulada, sentat allà, suat, i d'això. I jo, Jesús, menges massa, em sembla, perquè estàs molt gras. ja m'ho diuen. Bueno, doncs són... Les campanes te porten, les monges també de Vallbona, també allí, doncs, vinga, passar. Però és curiós perquè trobes coses, per exemple, a Vallbona, perquè si no era nosaltres no els deixaven tocar, aquell nen i el seu avi que havia sigut el campaner, no els deixaven tocar. I vaig fer pujar la dona, la Rosa, dic, va, puja també. Dic, ja no ve d'una de teulades, ha estat a la teulada de la catedral de Tarragona, a la de catedral de Burgos. Ara estaràs a la d'aquí. Va anar a conèixer, ella és filla de Navàs, i va anar a conèixer allí, que estaven restaurant, una noia que era de Balsareny, veus quina casualitat, dalt a la taulada de l'església. Vull dir, són coses curioses. I es fa molts amics, és molt maco tot això. El món de les campanes. Tornem. Sí. Quan, o sigui, a partir dels 16 anys deixeu el tema. El deixo, sí. I deixeu els altres temes també, o sigui, no? Vaig deixar el col·legi i vaig deixar, bueno, sí, però llavors, què vaig fer? A partir de, bueno, vam fer llavors l'agrupació de joventut. L'agrupació de joventut la vam formar als 16 anys, 17, tenia aquesta edat. O sigui que entre els amics del Terrall, que es va fundar llavors, ara hi ha una associació que és Amics del Terrall, vellen del Parc del Terrall, però el motiu és fer actes culturals. Per cert, no fa gaire que vaig tenir una discussió perquè jo havia sigut de l'altra primera agrupació, o sigui, dels Amics del Terrall. Se va desfer i ara pues, n'hi ha una altra, perquè ja fa anys que funcioni. I m'hi vaig d'allò perquè els havia de veure. Els Amics del Terrall, quina finalitat té? Conservar el parc i la base actes culturals, però allí feien molta, van anar engrescant i va arribar un moment que feien 4 o 5
concursos de pesca. I dic, això no. Diu, us podeu ajudar, però portar la bandera, els amics del Tarall, això de cap manera. Que ho faci la societat, si hi ha una societat de pescadors o així. Vosaltres us podeu donar facilitats, però la bandera no, perquè no és la finalitat dels amics del Tarall. És cultural. I bueno, ja dic, i el centre excursionista. El centre excursionista, doncs de molts anys, però que no hi activava, però va durar, doncs això, ara deu fer 12 anys, que va fer 2 anys seguits, cada mes, una sortida a conèixer la muntanya de Montserrat. Perquè Montserrat és com Andorra, la gent només coneix les botigues, la majoria, i els excursionistes, doncs no. I abans un any pujàvem una vegada, per exemple, per la banda de Collbató, una altra vegada per baix per Marganell, pujant per Santa Cecília, i bueno, us anava una altra vegada pel Camí de l'Aigua, des de baix de Monistrol, i així, per la banda del Bruc, o sigui, anant fent diferents camins i racons de la muntanya de Montserrat. Això ho he fet durant 2 anys. Molt anterior, que érem més jove i més valent, doncs també vaig fer, amb diferents 3 o 4 anys, vaig pujar 8 vegades, a veure, vaig anar 8 vegades a la Neto. De les 8 n'hi vaig pujar 6, perquè les dues, n'hi va haver dues, que com que portava el grup jo, allí a la gelera quedaven clavats. No podien continuar, ells que no podien continuar, llavors jo, els altres, veieu, ja no us podeu perdre, ja fareu cap. I abans aquells jo els anava baixant a poc, fins baix al refugi, no els abandonava, no els deixava. I això ho vaig fer 8 vegades, a la Neto. I cap dalt, als llacs de Tristaine, a Andorra, i bueno, cap dalt al llac de la Pera, al Turull, bueno, he fet d'excursions pel Pirineu, n'he fet moltes, sí, d'alta muntanya. La grup, el centre excursionista d'aquí. Sí, el centre excursionista. Ara ja no faig tantes perquè ja 75 ja marquen, Marquen. I no estic en rodatge, vull dir, si jo ho fes com... Tinc un cunyat que viu a Berga i ell sí. Ell, el cent de setmana amb els fills i els nets. I entre setmana amb el grup de la Pessigolla, que és un grup de jubilats, que també surten i van amb raquetes cap a Andorra, van... I no para. Jo això no... I clar, com que... Aquí ho tenim més lluny, clar, i és més difícil. El Pedraforca també, a dalt al Pic de l'Àliga, a dalt al Moixeró, sí, vull dir, fet la muntanya. Les campanes. Sí, les campanes. Quan es reincorpora, fa... Bueno, el pare d'aquesta... El culpable va ser el pare de la Montse. El pare de la Montse, que era el regidor de Cultura. I em va dir, home, Pere, dóna-li vida. I bueno, van donar, i llavors vaig començar a buscar voluntaris i vaig començar a fer escola. I llavors, esclar, tocar així, si toca repics, que duren... Paro? Parle, ja pots parlar. Documentar la coral infantil. Ah, sí? Sí, bueno, ja? Sí? Al cap d'un any i mig o dos d'haver fundat l'Orfeó, doncs llavors vam fundar la coral Veus Naixent. Però com que era una mica complicat amb la directora que teníem, que portava l'Orfeó i la coral infantil, doncs jo ho vaig tindre molt clar i llavors vaig fundar la coral Cantiris. Nom que em va donar un poeta que es deia Vives i estava desterrat a Lleida, era de Barcelona, aquest bon home. I vaig fundar uns 60 nens, entre nens i nenes hi havia la 60ena. I anàvem, que hi va haver un moviment molt fort de trobades de corals infantils, que tot ho patrocinava l'Orfeó Lleidatà, amb la campanya aquella del Canta i Estime. La coral aquesta, segona, jo la vaig fundar
perquè quan ja teníem, no sé si cap a 80 cantants a la coral de l'Orfeó, i van dir prou, de moment no n'admeten més. La directora portava els nens i nenes de les escoles municipals. Llavors, un grup bastant numerós de nenes les portava una monja de les alumnes de les Carmelites que van voler col·laborar. I jo portava els nens, o nens, dels frares. I quan vam dir prou, prou. Bueno, la monja i jo vam complir. Però la Maria Carme, aquesta, doncs resulta que si eren de casa bona els admetia, si eren de casa... I quan vam veure això vam dir això no. I vam parlar amb la monja i llavors vam fundar la Coral Cantiris, que ensejàvem, i amb aquesta Maria Carme, quan havíem de juntar algun dia els tres grups, amb ella no hi havia mai manera de posar-nos d'acord. I per això vam dir, guaita, i classes en un poble i en canalles molt delicat, i no hi van passar. I tant els frares com les monges m'hi van apoyar, i dic, no, és que per aquí no. I llavors va ser que vam fundar la Coral Cantiris, van durar 5 o 6 anys, i després jo, bueno, per fenyes i tot, ho vaig deixar. Que encara ara m'ho matxaquen d'haver-ho deixat, mares de canalla, coi, que aquella coral, que... Vam fer molt treball. Però bueno, tot té les seves èpoques, tot té... I porta molta feina, ser una coral porta molta feina. A part dels assajos, doncs, és organitzar les sortides i tot això. I bueno, aquella època va ser molt bonica, però va passar. I ja us dic que jo no havia cantat més fins ara fa un any. O sigui que deu fer això uns 40... No, bueno, sí, jo a casa, com que érem pagesos, vaig fer de pagès. Llavors va durar, va estar ficat amb la confecció 10 anys. Amb un altre soci, que era sastre, de Castellserà, vam fundar, bueno, vam fer un taller de confecció que teníem 35 operàries. I el vam fer a Castelldans. I jo vaig aguantar això durant 10 anys, ficat a la confecció. Però va arribar un moment que, clar, fer 5 i 6 i 7 viatges a Barcelona a cada setmana. La carretera, va arribar un moment que la perdia de vista. Fos a l'hora que fos, ben dormit, amb els ulls blancs, i jo que si anava, per exemple, per la Nacional 2, tornava per l'autopista. Si marxava, hi havia vegades que marxava per la 240, aquesta d'aquí de Tarragona, i a Valls trencava cap a Barcelona. Per no... Però era... I al final ho vaig deixar. Me'n vaig fer un tip, Marxar, per exemple, al matí, primera hora, cap a Barcelona, a migdia dinar aquí, i a la tarda tornar a descarregar i carregar, i altra vegada fer un altre viatge a Barcelona. Sí, i a tota hora, un dia, que hi havia vegades que tenia una encarregada, que per cert fa 3 setmanes que es va morir. Aquella era soltera, tenia 40 anys llavors, i la nit de Nadal, i era 11:15, dic, Antonieta, no diries mai què he pensat ara? Oh, diu, pots anar a missa del Gall a Montserrat. M'ho van adivinar. Doncs vam anar cap a Montserrat, a la missa del Gall a Montserrat. I a Barcelona, sabeu què passa? Jo tenia uns tiets, doncs, de que l'un venia al matí, republicà al 100%, i a la tarda venia a buscar l'ocarristi, que tota la vida va estar ficat amb reunions i manifestacions, però autèntic, que el seu pare va ser el comandant carlí que es tutejava amb el general Moscardó. Sí. I bueno, doncs, me portaven, ell, ja no sé quins, l'un me va ensenyar, però total, que ara fa una setmana o dos abans de la fira d'aquí de l'Oli, van fer, fan cada any una actuació a Barcelona, porten la fira a conèixer el món informatiu. I enguany van fer l'acte a la Llotja, que era l'únic
lloc d'aquests famosos que no hi havia estat mai. Per cert, que ara em van dir que amb la nova Junta ens van dir que l'obrien a tot actes públics de donar-la a conèixer, perquè si no hi heu estat mai, no ho sé, és digne de visitar-ho. I vam fer l'acte allí, la presentació de la fira. I ja pel viatge jo els anava dient, que vam fer un autocar a l'Ajuntament, els anava dient, sobretot si tinguem un, si teniu un moment i ja està obert, que jo no sabia si estava obert, heu d'entrar, que molts de Barcelona no ho coneixen, a dins a veure la cúpula de Correus. És digne d'entrar, i no has estat mai tu, doncs si un dia hi passes, entra-hi. Hi ha una cúpula, i a més és que hi ha un vestíbul allà grandiós, i les oficines allà petitetes tot al voltant. I és un edifici preciós. I com que allò és obert pel públic, s'hi pot entrar sempre que vulgui, mentre estigui en vores de treball, i pots dir això. I doncs això jo ja de petit, i, bueno, i les Tarassanes, el de l'Ol i el casal del centre excursionístic, aquells columnes de d'Hèrcules, d'August, del temple d'August, això, del temple d'August, bueno, no cal dir, el Parlament, el Saló de Cent, la Generalitat, tots aquests d'això, l'Eglésia de la Concepció, la Catedral, i un dia parlant per allà, que no ho sabia ben bé, dic per aquí, dic a la capella del Marcús, i coi, era el mateix que arriba, vaig encertar, perquè ja feia molts anys de petit, que era això, que era la capella, que s'anaven a despedir, passaven allí, ensenyaven i tot, les diligències, els carruatges que portaven la gent, paraven allí perquè els protegís. I el va pagar, és curiós, aquella capella la va pagar un jueu, el Marcús, era jueu, sefardí, era sefardí. I després, doncs, bueno, pel barri antic, allí que també hi ha la sinagoga, allí al damunt del carrer de Fernando, allí tocant a la Generalitat. Vull dir, conec moltes coses antigues de Barcelona que no... Ara me les deixo, vull dir, canviem, perquè és molt llarg. Bueno, jo la confraria, fundador no vaig ser. Jo hi vaig ser 3 anys, a partir dels 3 anys, gràcies al teu amic, el teu amic que em va dir, vine, home, vine. I van dir, va, ja t'hi pots quedar. Expliqueu una mica com m'agrada tot això. Això, a veure... Perquè ens hem quedat que el pare de la Montse li va demanar que tornés a... quan era regidor. Bueno, sí. Bueno, d'allí. Sí. Llavors m'hi vaig posar... 80. Sí, aquell home, el campaner, bueno, el sagristà ja era molt gran, l'Àngel López, era un bon sagristà, però el campanar tenia, primer i principal, que ja tenia el problema que tenia vèrtic. És que hi havia de fer del campanar. I com que hi havia escolans que tenien 13 o 14 anys, i ja ho feien ells, la canalla. I llavors, clar, era delicat i d'això. I dic, Àngel, no es preocupi, que d'aquí endavant ja me'n cuidaré jo. I es queda així, diu així, diu que ja no he d'anar a cobrar més a l'Ajuntament. Dic, i tant, dic, que li he dit això. Dic, vostè ha d'anar del campanar, del Roig, ja me'n cuidaré jo. Però vostè cada mes ha d'anar a cobrar, que es veu que anava a cobrar allí. I jo no he cobrat mai, A veure, quan la primera etapa sí, però ara de la segona etapa, doncs no, clar, és una arrel de campanar, d'aquells de vocació. I llavors ja vam anar netejant-lo, van posar els llums, i bueno, per etapes, doncs al final vam tancar, enreixar el campanar, perquè doncs no, el que no podia ser és de tants coloms. Llavors jo em vaig anar inspirant i vaig fer, clar, toc de difunts, tocs de misses, tot tocs serios, i com que aquí sona bona festa major, que diuen, jo no sé si és veritat, però diuen que és la trobada el primer dia, i hi ha la trobada de gegants que diuen que és la més gran de Catalunya. Aquesta passada festa major hi havia
86, me sembla, parelles, que és molts gegants. I llavors vaig pensar i em van parlar, dic, què us sembla si fem algun repic per posar el campanar amb les festes populars al poble, que no siguin només de Pare Nostres i de coses d'aquestes i de Sants i d'això. I vaig fer un repic. Primer vaig fer el dels gegants. I després vaig fer el del canó del Salo. Aquí tenim un canó, que és una reproducció de l'època de la Guerra de la Independència, i surt sempre a les rues, aquestes sortides que fan pel poble, els gegants i tot això, va al davant sempre aquest canó. I posen un totxo així, un petard així al d'allò, i bum, i fa un xeroll bastant important. I és antic, això? És una reproducció. És una, sí. Vull dir, el fet de portar el canó... Això doncs, és de després de la guerra cap aquí. De després de la guerra. Sí, em sembla que sí. I, bueno, doncs, vaig fer el canó, el repic del canó del Salo. Per exemple, el repic del canó del Salo és la gent... Ah, i ensenyo la canalla, els ensenyo el repic fent un petit verset. Perquè si van al ritme del verset i matisen. Cosa que un dia un amic de Sabaleta, em sembla que és això, al País Basc, que venen cada any a tocar, doncs també van fer, tenen una escola, i van fer un pentagrama amb uns senyals de coma per ensenyar-los si els podíeu ensenyar solfeig de veritat. I ens diu, oh, com ho haces tu? Dic, pues jo els hi feia aquests versos. Diu, nos hemos rompido los cuernos. Allò, i ara ho fan versets, i és el més fàcil, pel que no sap solfeig, i així. Bueno, a més, en aquestes campanes que no estan amb l'escala cromàtica, doncs no cal que en sàpiguin. Bueno, i llavors vaig fer aquest. La gent va a la plaça... Ah, no, mentida, aquest és el de la traca. A les 12 del migdia es fa una altra gran traca, i llavors, a continuació, tenen uns petardos que llancen joguines i caramels per la canalla. I jo vaig fer aquest. La gent va a la plaça, la traca ja està a punt. Per donar la sortida a la festa amb fum. La canalla s'agafa, perquè els petits s'agafen dels pantalons i dels faldillers dels pares. La canalla s'agafa dels seus més grans amb por i alegria tot barrejat. Fins ara, enguany ha plegat, s'ha desfet. Hi havia una banda de cornetes i tambors. Arriba la banda, anava al davant i les autoritats darrere. Arriba la banda. Arriba la banda... Ara, com és això? Ara em perdo, és que... arriba la banda, amb la banda tocant, arriba la banda amb la gent gran, que són l'Ajuntament. Visca l'alegria, visca la il·lusió, visca la traca, que és festa major. I això ho toquem, però és un repic alegre. Després, per exemple, hi ha... Això s'ho veu començant a pescar? Això ho vaig anar reunint jo i ho anava fent amb temps. Però ja en aquesta època, als anys 80? Quan... Sí, això ja va ser ara. Si us puc dir la data i tot, que l'any que la vaig fer. Llavors, el dels gegants, han arribat... L'alegria ens han portat. Juntament amb tots els nens es passegen pels carrers. La geganta somrient saluda la gent. I el gegant, molt seriós, vigila, molt nerviós. Això ho apliqueu a les campanes. Això ho diem a les campanes i és molt divertit. I aquest és per agermanar el campanar i els campaners amb les festes populars. Perquè no hi havia de tocs de festa aquí, tradicional? Bueno, hi havia el repic, però vull dir, així repicant d'això, però no, era molt pobre. Però és el que es feia abans, i em vaig anar pispant, i en tinc una colla, en tinc una vintena de repics, per exemple, hi ha el de la Mare de Montserrat, que és el tocaré, el de Sant Jordi, el de Santa Àgata, patrona de les dones, i dels campaners, perquè és la patrona, la protectora dels llams, protectora dels campanars.
Després hi ha un de molt maco, que és el de Sant Paulí de Nola, que aquest l'han posat al Sant Paulí de Nola, nosaltres, que el meu mos el va ensenyar el famós aquest, el Mariano Auberni, de Balaguer. O sigui, fill de Targa, però va viure tota la vida a Balaguer. Sí. I bueno, n'hi ha una colla, vull dir, jo els aniré, vos els podeu apuntar després, perquè hi ha un que el vaig fer després, perquè a Valls fan cada 10 anys les festes decenals, que ho lancen tot pel Brocross. I vam anar a tocar, i vam estrenar una campana. I els vaig fer un repic de la festa aquesta, la fan per la Candelera. I a Bagà, ni dos en vaig fer un, de la llegenda dels 100 donzelles. I també el tinc d'això. I bueno, també vam anar 2 anys seguits a dalt, a Talló, al santuari de Talló, a Bellver de Cerdanya. I ho fèiem a la nit, que era molt bonic allò, perquè en aquell silenci, al setembre, a la foscor, i vèiem els llums de Puigcerdà a dalt, i per un silenci allí, i a la nit se senten més, perquè no hi ha tant soroll de motors, de vehicles i tot això. I també hi vam anar, aquí venia també el Jesús, que va ser el president de la confraria de campaners. A la confraria, aquest de l'Àngel López, doncs quan jo m'hi vaig posar, heu d'anar als de Balaguer, que, bueno, els primers anys ja li portàvem nosaltres, perquè ell hi volia anar, que era això, que del primer dia que no havia fallat mai. I el tercer any, o el quart, que anava va ser que vam fer petar la xerrada amb el teu amic. Exacte. I llavors, abans de dinar, d'això, hi havia... Llavors va passar una cosa. La confraria, la majoria eren gent dos. I jo ja els hi deia, heu de vigilar de que la gent, en comptes de dir la confraria de Catalunya, serà la confraria d'Os de Balaguer o de la Noguera. Perquè ho voleu, no... El francès aquest cavaller de Bagà estava il·lusionat a fer una trobada, a començar-ho. Jo llavors hi havia de secretari el Valentí Tena, monjo de Montserrat. I jo li vaig donar el telèfon. I el Valentí Tena, doncs, li va dir, aquí dalt el que us heu de cuidar és de les mines i del ferro, el va engegar. I el cavaller tot disgustat. I llavors se tensaven la trobada de dos i el Valentí al carrer, dic, feu un molt mala lletra. Dic, i si sap que fas aquestes corriolis, el pare Bat es tirarà les orelles. En aquestes mateixes per... Oh, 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 home, ojalà fessin una trobada, la de Balaguer, la dos de Balaguer és intocable, però ojalà cada mes n'hi hagués una amb una comarca diferent de Catalunya. De Catalunya no és gran, no fotem aquí. Li vaig dir, sí. I hi havia llavors el mossèn Vicenç, que era el president, que era el rector d'Os de Balaguer. I aquest home era molt de lloc, home, si voleu fer una festa de l'Os de Balaguer, o sigui, de campaners, res. Va ser el motiu per fer una festa grossa a Os de Balaguer. Bueno, ara ho han canviat, ja han canviat el xip, i han d'allò, però s'ha de donar a conèixer, un poble vol fer una trobada o vol fer una festa de campaners, i ja dic, ojalà n'hi hagués a cada cap de comarca. I sembla que... I llavors, jo com que m'hi enganxava, i llavors amb el Xavier, ho vam discutir, i dic, i on vas? Ara diu, me'n vaig, que llavors hi havia encara l'Ajuntament Vella, diu, anem, diu, que m'acompanyaràs. Dic, no, dic, perquè jo m'hi avaralé. Anem, home, anem, anem. I el Deró, com que va veure l'assumpte com anava, el rector, que era el president, diu, va, diu, a partir d'avui tu ets membre de la... Però van així, pam! I no, home, se'ls ha de dir clares les coses, se'ls ha de dir, i
sense barallar música, però se'ls ha de dir i se'ls hi veure, i s'han d'obrir. I ara que ho volien fer, ara ja no troben... Clar, tot té segons les persones que hi ha al moment als pobles... sí, és així. I de qui va anar, i bueno, llavors, esclar, i hem col·laborat molt. I he fet 2 anys el pregó, a Bas de Balaguer, 2 anys i vaig fer el pregó, Llavors ja em van demanar, bueno, i al final han de fer així, perquè jo crec... M'ho he empapat molt, m'he documentat molt, i llavors, doncs, puc explicar coses que vull dir ara no vinc preparat. Però... No, del món campaner, però a nivell del món de la campana, del món de la campana. I doncs... a nivell del que heu vist per aquí a Catalunya, de les campanes i els campanars, com... Ara està molt abandonat. La revolució electrònica hi ha fet molt mal, perquè queden, estan abandonats. Estan abandonats. I ara per això farem això que vam fer, ens vam posar d'acord amb el bisbe, i començarem, ho anirem fent, començarem ja pel bisbat de Lleida, bueno, anirem seguint, mirarem, a part de fer l'inventari, mirarem els batalls i els martells. I algun jou que no estigui, per desgràcia, estan molt adormits perquè no hi ha ningú que hi pugi. I ara, amb alguns sales, aquest el president dels Amics de la Sovella, doncs ja vam quedar que a veure a partir d'aquest estiu, a veure si pot reclutar un grup de gent jovens i una mica de mitja edat, i poder, jo li vaig dir, jo em comprometo una vegada al mes a baixar a ensenyar-vos a tocar i a repicar, que toquin. I la idea amb el campanar aquell, hi haurien de tenir un grup que toqués. Inclús us he fet, que no està estrenat, un repic del marraco, el famós marraco de Lleida. Sí. I bueno, mira, doncs està així. L'escola vam fer un grup i ara sortim, hi ha una noia de... Bueno, som de grans, som 5, 1, 2, 3, som 5, llavors hi ha una noia, la Olga, que té 18 anys, hi ha el Felip, que té 18 anys, hi ha l'Oriol, que és el fill de la Montse, l'Oriol i el David, l'Oriol té 16 anys i el David té 12, i ara anem a veure si n'enganxem un parell o tres més de petits. Massa tampoc, perquè llavors és un problema quan sortim a tocar fora, pel desplaçament i tot això, és un problema. I clar, tots volen venir, i llavors ja, si aquests sí, aquests no, és una mica delicat. I llavors, bueno, tenim les campanes, a poc a poc vam anar fent les campanes. Aquestes campanes, bueno, els dissabtes, quan ha tocat el toc de festa després de l'Àngelus, llavors ens quedem i fan la canalla aquesta, fan pràctiques i aprenen a repicar. I amb les campanes viatgeres, que diem, doncs sortim, hem fet divulgació amb les escoles agràries dels pobles d'aquests petits de la comarca, i mos demanen, per exemple, doncs, ara que vam anar a Prats de Lluçanès, vam anar al Pi, hem anat al Palau d'Anglesola últimament, hem anat a molts pobles i inclús als campanis de Tarragona els hi deixem ara la setmana que ve, les vindran a buscar perquè aniran, ho fan per unes escoles, faran una explicació del món de la campana i al final els hi deixaran tocar i ho faran al peu de la muralla. Em van enviar una fotografia i ho farem aquí. Dic que és magnífic, un punt molt maco i tot això. I, per cert, amb la cosa de les campanes aquestes, hem intentat lligar amb algun concert les campanes. Voldríem divulgar-les, per exemple, com a acompanyament. Ell va fer... un campaner dels campaners de Tarragona, el Jesús Martínez,
fa treballs, treballa amb feines didàctiques per la canalla, la coneixes? I me va demanar les campanes. Dic, no les deixo ningú, eh? Dic, te les deixo tu perquè tu les dius. Dic, però no les deixo. I a la col·legiata de Reus, a la Prioral, allà en diuen la Prioral, doncs va fer un muntatge amb l'orgue, l'organista d'allí, que és una noia jove, i van fer demostracions i van veure que allò donava resultat. I llavors, l'any passat, van donar a Solivella un concert amb orgue, que per cert els hi va deixar, lo va fer el cap dels campaners d'Esparreguera, el Josep Teruel, que havia treballat, és ebanista, però havia treballat amb el Blancafort, que són els que van fer l'orgue de la Sagrada Família i el de Montserrat. I llavors, junt amb un empleat que ara es veu que no hi treballa, al taller, que encara el té, de banisteria, van fer uns orgues petits amb tubos de fusta, però que sonen fabulosament. I amb un orgue d'aquests i les campanes i una soprà van donar un concert a Solivella. I llavors un dia el vaig apretar, dic, a veure Jesús, dic, que deixo les campanes, però ara heu de venir les Borges. I van vindre molt contents. El que passa és que l'església aquesta nostra és tan gran que si no és molt, molt, molt plena, l'acústica és molt d'allò. Però va ser molt maco, eh? Va ser molt maco. I mirem de lligar les campanes amb, per exemple, voldria, que ho estic apretant a les corals, als feons, sobretot a les cançons de Nadal. Allò, un tingling d'acompanyament, eh? I quedaria molt maco. I promocionar les campanes. I llavors, cada dissabte, quan comencem, cada dissabte, a 3:15 pugem dalt. Deixem el toc de l'Àngelus i la festa, el toc de festa perquè és dissabte, la vigília del diumenge, també ho assenyalem, i a continuació, fins a la 1:15, anem fent pràctiques de repics. Pràctiques i que n'aprenguin. És el que fem. I, bueno, i si algú mos ho demana, doncs anem a fer alguna explicació amb algun col·legi. I enguany la directora de l'Escola de Música també me va fer unes preguntes perquè l'Escola de Música aquí està fusionada amb l'Escola de Herbeca i de Juneda. O sigui, els tres municipis fan l'escola. Si té més potent i econòmicament van més bé. I hi ha molt, molt bon ambient. Bueno, doncs va començar, ja començant pel Consell Comarcal. El Consell Comarcal era molt amic amb el president que hi havia llavors i em va dir, parla amb fulano, un xicot d'Herbeca, i aquell també plegava i em va dir, això t'has d'encarar, i ell li pot dir que t'hi he encarat jo, a l'Isidre Pinyol, que és l'ànima, ell ho viu, és que ho viu. I amb la gent del Pinyol, amb l'Obrat, doncs que enguany ja farem la vuitena trobada de campaners a les Garrigues. Motiu. La gent ha sigut l'ànima de la Fundació del Centre d'Estudis de les Garrigues, que un dels principals motius és la preservació i el manteniment del patrimoni arquitectònic de la comarca. I a partir d'aquí, quan vaig fer l'inventari, vam veure la necessitat que estaven tots... Bueno, n'hi havia un que havia 75 centímetres ben bons, no m'hi aguantava, d'acumulació de porqueria, amb unes campanes que feia 8 anys que l'havien posat noves, 3 de noves, i restaurar la vella, amb jous nous, tot preciós, i tot abandonat d'aquella manera. Quan hi vaig anar no trobava ni la clau. Llavors, dic, bueno, hi vaig al poble del costat i a la tarda ja tornaré. Llavors era així.
perquè em van ensenyar allà un tríptic que havien fet per a l'inauguració, però dic, i quan vaig veure allò, la mare meva. Bueno, enguany anem en aquest poble a fer la trobada. Bueno, llavors, doncs ho vam parlar i com que hi havia el president aquest era de Puiggròs, doncs lo vam agafar amb les quatre potis. Escolta, vine cap aquí, Juli. Guaita, havíem pensat això, que és molt positiu pel manteniment dels campanars amb el gran patrimoni que tenim i d'això. I podríem començar pel teu poble, per Puiggròs. Cui content i a l'ample, i sí, sí. Bé, l'any següent ja vam fer Juneda. I així hem anat fent, Després s'ha fet ja no me'n recordo, és que tants pobles. La Granadella, Soleràs, Bellaguarda, quin altre? El Cogul. Bueno, 7 pobles, enguany fem el 8è. I és molt positiu perquè, clar, per exemple, a la Floresta. A Floresta anava a tocar cada any per Sant Blasi. Sant Blasi i és una iglesieta petita que està inclosa allà amb el castell, que a la Floresta ja ho estem mai, és preciós allò. Bueno, l'han restaurat i tot. I aquella iglesia recent pintada, preciosa. I bueno, i quan baixo, hi havia el capellà i l'alcalde. Dic, escolteu, teniu... Jo quan pujo en un campanat tinc la costum sempre de guaitar la teulada de l'església. Dic, ho teniu molt maco, però si no us gasteu un matí d'un palet i un manobre, diu, això se us tacarà de seguida, es van quedar. Dic, aneu. Hi havia una vintena, 25 o 30 rajoles, que es veu que va haver una bufada d'aquelles que ve d'una tormenta, i se les van portar. I llavors l'alcalde diu, sí, diu, fa 2 mesos que hi va haver una turbulinada de vent, i això, dic, pues, i van anar, i clar, i ràpid. Què vol dir això? Que s'ha de pujar, s'ha de conscienciar a la gent que hem de pujar 2 o 3 vegades a l'any des del poble i donar-hi una mirada, la teulada del campanar, si algun desperfecte, s'ha de vigilar, hi ha d'haver un mínim manteniment. Per això ara fem això, bueno, total que ha donat un resultat fabulós, perquè en un poble van fer tot el trebol de la sala de les campanes vibrava tot, ho van reforçar pel davall i pel damunt i van posar un mallasso amb tot un 4 dits, un gruix així ben bo, de ciment, o sigui de formigó, i van d'allò, ara no vibre i fort. Amb un altre el replà, que s'havia ensorrat, bueno, i tot coses així, amb un altre que no hi havia llum, un altre que tot una d'allò que pugis potser 20 metres o més o 30 d'altura i sense cap barana. Pues ho han anat arreglant a tots els pobles que hem anat. Això és positiu. És positiu. I conscienciem als ajuntaments que almenys si tenen algú que l'agosi el mateix, que hi pugi, doni una ullada 2 o 3 vegades a l'any. Perquè ara, amb el problema del que és el claro, com que cada capellà té 4, 5 o 6 parròquies, ni se'n cuiden, és que ni se'n cuiden. I quan vaig anar, la primera vegada, quan feia l'inventari que vaig anar al Cogul, doncs resulta, ho diré una mica gros, però l'alcalde, amb belenes, barba, amb pantalons curts, xancletes, diu, lo trobaràs allí sentat a la piscina, i només hi anava a fer l'inventari, diu, ja ho sap, i es veu que em va veure de lluny que baixava, i sense girar, diu, i tu, què collons busques aquí amb el campanar, què collons m'expliques si el campanar és del bisbat? I llavors jo em poso allà al davant seu, dic, escolta, que jo sàpiga, no he vist mai cap bisbe que agafi el campanar, se'l carregui el coll i se l'emporti. Oh, diu, com collons, m'ho dius, com collons m'ho has dit tu. I ja vam acabar més amics que mai, perquè li vam arreglar el rellotge i tot, Però és que és així. Per molt que digui el bisbat, un campanar és patrimoni del poble, Andrés. A més, l'ha pagat el poble. I és així, Per més que diguin els bisbes, ho han fet. No? I en aquella època, doncs, així.
I, bueno, i ha sigut molt positiu, això de l'Heró. I llavors l'Ajuntament d'aquí pues, també s'han conscienciat i han vist el treball que fem, i ara fem cada any un concurs de repic. Però ho fem d'una manera, sentats, un banquet, els dos pedals per les grosses, i dos man... i un nen de 7 o 8 anys toca les campanes, sense cansar-se. Que d'altra manera així, si dura massa el repic i massa de... arriba un moment que et fan mal, i et cansi. Ara ho veureu. Ara us tocaré el de la Maria de Montserrat. Els tocs que tenim són, començant pels més antics, el toc de missa senzill, que és amb la campana gran, que toqui 40 campanades, tong, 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 40. I tres finals, tang, tang i tang. Això amb la gran. Això és el toc de missa i rosari normals i senzills. Llavors, quan és, per exemple, una missa, o un rosari del diumenge o d'una festa, primer es toquen un toc festiu amb una o dues campanes, depèn de la importància, si és una festa molt gran, totes les campanes, i si és una festa senzilla, doncs se'n toca la mitjana i les petites, i la gran només per les festes grosses i senyalades. Llavors hi ha el toc de sometent, un quart, dos quarts, tres quarts, tres quarts de dues. Bueno, doncs, a part toquen les hores i els quarts. Les hores, o sigui, els tres quarts, fa aquesta espècie de carilló que ho fa de les 8 del matí fins a les 9 del vespre. I a partir d'aquesta hora, fins a les 8 del matí, només toca els quarts pelats, un, o dos, o tres, un toc, o dos tocs, o tres tocs, o quatre, la campana petita de dalt, i abans les hores, amb la grossa, igual que durant el dia. I durant el dia hi ha repetició de les campanades, els repics no, de carilló no els fa, però les hores que toquen les repeteix al cap de 2 minuts, i a la nit tampoc repeteix, és pelat per no molestar. Bueno, llavors hi ha el toc de sometent, ja sabeu que quan hi havia el sometent, les forces vives de l'Ajuntament pues, tenien, que normalment eren els caçadors, perquè tenien armes. I quan se tocava el toc de sometent, aquesta gent sabien que s'havien de presentar a l'Ajuntament. I més antic hi havia el toc del llop, que era un toc de sometent, diferent, molt semblant, i llavors cada un, aquesta gent anaven a parar petars a les entrades del poble, esperant la possibilitat que entrés el llop. Després el toc de foc,
tan, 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 així, molt de pressa, i que jo encara havia pujat sense veir llum ni res, havia de pujar aquí i m'acompanyava el meu pare, perquè hi havia una fàbrica de goma i una de teixits, i sempre es posava foc a la nit. Curiós, això, eh? I, bueno, el toc de foc. I hi havia, abans de la guerra, el toc dels perduts, que era un toc que anava fent tan, tan a poc, quan hi havia boire. I això era de l'època antiga, quan no hi havia carreteres, que la gent anava per camins, no hi havia senyals de tràfic dels pobles ni res, i si algú quedava pels camins se li feia de nit, i amb la boira, doncs sentia la campana i sabia que allà hi havia un poble. I això tocaven quan se feia fosc. A partir de les 6, entre 6 i 7 que es feia fosc, doncs mitja hora o una hora, depèn, tocaven. I guiaven aquesta gent que venien a peu o en cavall o en carro i es trobaven doncs mig perduts. I de tocs hi havia, aquest no, aquest jo no, no ho diré mai, però hi havia que això era molt tètric. Era el toc de l'agonia. Perquè un que tingués tot el coneixement i estigués agonitzant, però amb tot el coneixement, i que sentés que li toquessin el toc d'agonia. Això, el toc de difunts, hi havia el toc de difunts, era igual per home com per dona, però hi havia dues tirades per les dones i tres pels homes. Els homes se'ls tocava més rato. I després hi havia el toc d'obat amb la campana petita de dalt, i també era diferent el del nen amb la de la nena. Aquests eren els tocs tradicionals. I després, doncs, hi ha els repics ara que fem nous, per exemple, si voleu ara us tocaré el repic de Sant Pauli de Nola, que és el que vaig aprendre del Marià, el Berni, del Targarí, sí? Sí? Menys, més a poc, més de pressa, més fluix, més fort, i matisant. Està bé el sistema. Us agrada això? Sí? Ara us tocaré lo de Sant Jordi. Sant Àgueda, Sant Àgueda sou. Thank you.
Sí? Ojo el cap allà, eh? Sí, sí. Què? Un altre? No, està bé, home. Què? Jo ja pregunto.